sortia tant així, però sí que la gent et va dient que surts a l'anunci, com és i això. Hi ha gent que a l'escola sobretot et diu mira, t'he vist a la tele o professors que et venen explicant dient has sortit a la TV3, t'he vist? I jo sí. Qui t'ha vist? El profe? Profe, molta gent. Molta gent. No sé, potser pren a no contestar els telèfons. Sí, però en el que havíem dit dolent ho van millorant a poc a poc. Bueno, la meva mare va una mica lenta, però... Jo crec que m'he conscienciat més, o m'hi fixo més, que veig molta gent ara parlant amb el mòbil quan condueixen, que tenen el mòbil a la mà, i abans no m'hi fixava i ara m'hi fixo més. Sí, t'hi fixes més. Sobretot el de lligar, per exemple, que és una de les preguntes que fan, que jo era dels que... Hòstia, papa, que encara no m'he lligat! Ara ja, mires, vale, va, som-hi. Alguna cosa. No totes, Les paraulotes a vegades s'escapen igual. Sí, algunes. Sí, que n'adones, no? Que els nens ho veuen d'una manera i tu d'una altra. Potser per tu no estàs fent infraccions o no estàs corrents i per ells és el contrari. Sí, bueno, clar. La realitat és diferent. Pues sí, m'ha fet reflexionar amb segons quines coses, no? Quan el meu fill va dir a vegades hem arrencat i no m'he acordat, vaig arribar a pensar, ostres, si realment ve algú per darrere sense voler et donar un cop, el teu fill surt disparat perquè no s'ha acordat quan ets tu qui has de controlar-ho, no? M'ha fet reflexionar, sí.